Bon dia, gent bonica! Us heu preguntat com serien els personatges de la llegenda de Sant Jordi si aquesta passés el 23 d'abril de 2021? El drac i tal... La princesa... Hola, drac, hola... Al Casal Mas Guinardó volem canviar els rols dels personatges d'aquesta història. Feu una nota d'àudio. Doncs per mi la princesa és una princesa barbuda, el Sant Jordi una ballarina amb texans i el ferotge drac és un polític. O, per exemple, la princesa és una persona malalta de Covid, vulnerable. La figura de Sant Jordi és una veïna que ve a donar-li un cop de mà i el drac, el maleït Covid. Entre totes les participants sortejarem un llibre i un vi rosat. I la Rosa se'ns ha oblidat. Vaya tela el Rudolí cutre, tio. No funciona, Envieu els vostres àudios per correu electrònic a cmasguinardó@qsl.cat. Esteu atentes i bona diada a tothom! I participeu